Tapadora automàtica de cargol servo aplicable a diferents tipus d'ampolla per a indústries alimentàries, farmacèutiques, químiques diàries, pesticides, cosmètics i altres. Es pot ajustar segons l'alçada de l'ampolla i la mida de la tapa, i la presa d'aire de la tapa inferior és més estable i fiable. Màquina d'etiquetatge de doble cara amb màquina d'etiquetatge de bobina autoadhesiva. La sortida de l'etiqueta està controlada per un motor pas a pas d'inductància mútua per garantir que la velocitat de sortida de l'etiqueta es sincronitzi amb la velocitat del rodet.